En aquest curs de minigolf et dona pistes d'on tirar la pilota, si llegeix això amb calma. Ja veurem a veure si és veritat. I estic acompanyat de la meva germaneta, que serà ella la que ensenyarà com jugar aquest gran minigolf. En aquest, el número 1 ha d'entrar aquí en aquesta cabanyeta i llavors quasi sempre surt. On vas? Mare meva. Escolta, que el forat està cap allà. Fa moltes bromes amb els noms, això de North Pole. I si entres aquí dintre, surt per aquí i llavors va recte al forat, si tens sort.